L'Alt Empordà és una de les zones més afectades per la sequera que estem patint des de finals de 2020. L'embassament de Darnius-Boadella i l'aqüífer del Fluvià Muga, que són les principals fonts d'abastament d'aigua de la comarca, es troben en una situació molt delicada i, tot i les pluges, és necessari buscar solucions per disposar de més aigua en cas que no plogui. Avui estem amb en Jordi Molist, director de l'àrea d'abastament d'aigua de l'Agència Catalana de l'Aigua, i amb en Xavi Comas, tècnic de l'àrea d'execució d'actuacions. Jordi, què s'ha fet i què es preveu executar per combatre la sequera? Bé, la gestió de la sequera té dues vessants. D'una banda, s'han d'aplicar mesures de limitació de consum, però d'altra banda també es mobilitzen tots els recursos alternatius que puguin ajudar a perllongar les reserves i aquí s'han de millorar les infraestructures i utilitzar-les d'una manera òptima. L'ACA aquí treballa en dues línies. D'una banda, estem ajudant a les entitats locals a millorar els seus sistemes d'abastament. Actualment, l'Agència Catalana de l'Aigua ha atorgat gairebé 260 milions d'euros per fer més de 1.600 actuacions arreu del territori de reducció de fuites, perforació de pous, millora de conduccions. Però, d'altra banda, aquelles actuacions que tenen més rellevància des d'un punt de vista de gestió del recurs és la pròpia Agència Catalana de l'Aigua qui les executa directament, com és el cas d'aquestes dues actuacions que avui veurem aquí a l'Alt Empordà. D'una banda, és una aportació dels cabals afluents de la depuradora de Figueres en aquest punt del riu Muga, que ajudaran a gestionar millor els recursos hídrics de la conca, i d'altra banda estem perforant 5 pous a la zona de Peralada per recolzar l'abastament de 15 municipis de l'Alt Empordà i aconseguirem d'aquesta manera distribuir millor les extraccions i fer una gestió més òptima de l'aqüífer. L'actuació de regeneració del tram baix del riu Llobregat ha estat primordial per disposar de més aigua. En aquest cas, a Pont de Molins, aquesta actuació té la mateixa finalitat? Sí, són actuacions similars. En aquest cas, el punt neuràlgic és aquest assut de Pont de Molins, on estem ara, que és un punt clau en la distribució dels recursos a la plana de la Muga, i nosaltres vindrem a portar l'aigua procedent de la depuradora de Figueres en aquesta zona, i al igual que en el cas del Llobregat, també tindrem 2 punts de lliurament. Podrem lliurar l'aigua per sota del peu de l'assut i en aquest cas aquesta aigua contribuirà a complementar el cabal de manteniment que baixa pel riu, la qual cosa suposarà una gestió més eficient dels recursos hídrics de la conca, però tindrem també un segon punt de lliurament per sobre de l'assut i aquí es podrà incorporar els diversos usos que s'abasteixen des d'aquest punt del riu Muga i fins i tot en situacions d'extrema sequera com la que estem vivint aquests anys, això podrà ser un recurs de reutilització potable indirecta, tal com s'ha estat fent durant els darrers 20 mesos en el cas del Llobregat, i això contribueix a garantir els abastaments tant de la Costa Brava com de la pròpia ciutat de Figueres en situacions d'extrema sequera com les que estem vivint. Sempre has parlat d'actuacions estructurals per tenir aigua en el futur, però en el cas de l'Alt Empordà, quines actuacions es poden fer per ser més resilients davant els efectes del canvi climàtic? Bé, efectivament, la planificació hidrològica identifica un dèficit hídric en el sistema Muga i, per tant, cal emprendre aquest tipus d'actuacions estructurals. De fet, les actuacions que ara mateix ja estem executant formen part de la solució estructural, perquè un cop passada la sequera seguiran funcionant de manera contínua, però cal fer més coses. Llavors, dintre de les coses que estan previstes en la planificació, hi ha, per exemple, fer més actuacions de reutilització, i aquí tenim, per exemple, la depuradora de Roses, és una depuradora en la qual tenim ja projectes i plantes pilot en construcció, d'acord amb el Consorci de Costa Brava, per buscar sistemes de reutilització, i després també la millora de l'eficiència, que en el cas de la Conca de la Muga, el més important seria anar avançant en la modernització dels regadius. Aquestes són les dues línies principals. Recolzant tot això, i allà on això no arribi, també hi ha la possibilitat de recórrer a la dessalinització d'aigua de mar i, de fet, ja hi ha unes primeres actuacions més de suport que s'estan desenvolupant, però a llarg termini, si fos necessari, caldria completar-ho amb plantes més grans. Ara que coneixem el context general que ens ha explicat el director de l'àrea d'abastament, voldríem saber quin és el detall i característiques d'aquestes obres. En què consisteixen les obres que s'estan desenvolupant en aquest punt on ens trobem, que és Pont de Molins? A Pont de Molins estem duent a terme l'última part de l'actuació que ha de permetre dotar la Muga d'un nou recurs, a partir de l'abocament de l'afluent de l'Edar de Figueres, obra que també discorre pels municipis de Figueres, Vilabertran, Cabanes i Llers. D'aquesta manera es preveu abocar a la Muga un cabal diari de 7.500 metres cúbics dia, o el que és el mateix, uns 2,7 hectòmetres cúbics a l'any.
Per fer-ho, s'ha previst la instal·lació a l'EDAR de dues bombes, amb una configuració 1+1 i un cabal variable d'entre 40 i 110 litres segon, i l'execució d'una conducció de més de 9 quilòmetres, majoritàriament per camins públics, que permet portar l'aigua des de l'EDAR fins a la resclosa de Pont de Molins, on es podrà abocar tant aigües amunt, com a recurs pels regants o per la seva captació, com aigües avall, com a cabal ecològic. A més, per garantir la qualitat de l'aigua abocada, s'ha previst la instal·lació d'un sistema de desinfecció amb àcid perfòrmic. Ens trobem a Peralada per conèixer quines actuacions s'estan duent en aquesta zona. Xavi, en què consisteix exactament aquesta actuació? És curiós que en una sequera tan extrema utilitzem pous per tenir més aigua, per tenir més recurs. Com es fa això? De fet, en un context d'emergència per sequera, el que s'està fent és buscar fonts alternatives a les actuals de subministrament per no sobrecarregar. És el cas de Peralada, que disposa d'un conjunt de pous que permeten el subministrament a 3 sistemes, el de Peralada, el de la Mancomunitat i el de les Alberes, que al seu torn donen servei a 15 municipis. Amb la construcció dels 5 pous que estan previstos, el que es vol fer és dotar d'una alternativa que permeti no sobreexplotar els pous actuals. Aquests 5 pous tindran una profunditat d'entre 16 i 30 metres i donaran una capacitat conjunta de 75 litres segon, el que equival a gairebé 5.000 metres cúbics dia o 1,8 hectòmetres cúbics anuals, que cobreix la demanda actual dels 15 municipis. Aquests pous, un cop finalitzats, s'equiparen elèctrica i mecànicament i, a més, el sistema compta amb un conjunt de conduccions des de cada pou fins a una conducció unitària de més de 3 quilòmetres que portarà un dipòsit de nova construcció de 400 metres cúbics i amb els bombaments adjunts que donaran servei, com deia, a aquests tres sistemes. En l'actual context d'emergència climàtica, és indispensable seguir treballant per incrementar la disponibilitat d'aigua, per ser més resilients de cara a futurs episodis de sequera que es puguin produir. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.